Desde hace 20 años, Ascamm desarrolla nuevas tecnologías que nos permiten crear aplicaciones para múltiples sectores. Som experts en processos productius i desenvolupem tecnologia pròpia. Donem suport a les empreses en activitats de recerca, desenvolupament i innovació tecnològica. Ascamm, ajudem el nostre entorn empresarial a ser més competitiu. Aquí a Ascamm fem recerca aplicada en tecnologies de posicionament, en qualsevol tipus d'entorn i per qualsevol tipus de dispositiu. Apliquem coneixement innovador i creem valor per l'empresa i el nostre entorn. Aplicamos a la innovación criterios de ecodiseño, sostenibilidad medioambiental y eficiencia energética. Wir bieten an unsere Kunden innovative Lösungen. Deshalb Ascamm ist das beste Zentrum. Ciò che mi piace maggiormente di Ascamm è il fatto che lasci spazio all'immaginazione e alla creatività. Yo lo que valoro más de trabajar en Ascamm es la excelencia, el espíritu innovador y la visión pragmática. Creo que somos los mejores en la capacidad de reacción que tienen nuestros técnicos en resolver los problemas que nos presentan nuestros clientes. La misión de Ascamm es acercar la tecnología a las empresas y ofrecer recursos para ser más innovadores. Somos expertos en tecnologías industriales. We provide advanced design, manufacturing and solutions for the healthcare industry. Creiem en les persones, la innovació i la indústria com a motors de canvi de la nostra societat. Gràcies a la Fundació Ascamm hem pogut estructurar i conceptualitzar el desenvolupament dels nostres productes. Aquesta és l'aposta que fem a Ascamm per totes les empreses. Trois mots, application, innovation, solution. La
ciència d'avui és la tecnologia del demà.